Som al monestir de Santa Maria de Bellpuig de les Avellanes. En el capítol anterior vam conèixer la història dels comtes d'Urgell i dels seus sepulcres, els originals dels quals es troben al Cloisters, al Metropolitan de Nova York. Però aquells sepulcres estan buits. Avui refarem el viatge de les restes dels comtes d'Urgell. Això és l'Arqueopodcast. Arqueopodcast. El programa sobre arqueologia de l'Arqueoxarxa. Amb Jordi Vilà. Som a la biblioteca del monestir i ens acompanya, com sempre, el Julen a la producció. Julen, com estàs? Doncs molt intrigat, sobretot, després d'aquell primer capítol que vam fer. Ara vull saber on són les restes. Doncs aquesta és la pregunta que li traslladem a la Carme Alòs, historiadora i directora del Museu de la Noguera, que ens acompanya en aquest segon capítol sobre els comtes d'Urgell. Carme, on són les restes? Doncs són aquí, justament. Són aquí al monestir? Són al monestir, en aquest moment són al monestir, A dins dels sarcòfags? No, encara no, hi arribarem. Perquè van passar una sèrie de periples que també són dignes pràcticament d'una pel·lícula. És a dir, sí, perquè recordeu... a l'últim capítol ens vas explicar la història d'aquesta nissaga dels comtes d'Urgell que donava per fer una saga literària, una sèrie de pel·lícules o un serial de TV3, com deia el Julen. Totalment. Doncs en el moment, recordeu que ho vam deixar, ens va explicar el Robert com aquests sarcòfags havien estat traslladats a Nova York, però clar, què va passar amb els ossos? És a dir, a l'interior hi havia, suposadament, les restes dels comtes d'Urgell. Doncs pel que sembla, pel que sabem de diferents escrits, de diferents documents que s'han conservat, també per tradició oral, es va abocar el contingut dels sarcòfags a terra i devia estar a terra un període indeterminat de temps, no devia ser molt llarg, i el majordom del monestir va decidir arreplegar-los tots i d'acord també amb un monjo que quedava aquí i amb el rector de la parròquia de Vilanova de la Sal, que és el poble on pertany el monestir, que a més està a pocs quilòmetres d'aquí, van decidir traslladar totes aquestes restes i enterrar-les en una caixa segellada i precintada al terra de l'església parroquial de Vilanova de la Sal. Però clar, totes les restes juntes, perquè si havien estat llançades a terra, imagino que allò devia ser un desgavell com un trencaclosques. Sí, totalment. Les van ajuntar totes i totes dins de la mateixa arca. Totes dins de la mateixa arca i deixen constància, el rector deixa constància d'aquest fet. I per tant, per això sabíem també exactament en quin lloc de l'església estaven enterrades. Així es van quedar fins a l'any 1967, que, de fet, els comtes d'Urgell són molt nostres, la gent s'identifica molt amb aquesta nissaga, sobretot tota la gent de l'antic comtat d'Urgell, i hi havia com un desig de dignificar totes aquestes restes. O sigui, la gent era coneixedora de la història d'aquesta família, tenien presents que els sarcòfags se'ls havien endut i que les restes no eren en el monestir, i és una demanda popular de recuperar aquestes restes. La gent ho sabia, que estaven al cementiri de Vilanova de la Sal, això sí. No, al cementiri no, a l'església parroquial. A l'església, perdó. Sí, se sabia que estaven allà perquè el rector en va deixar constància, i també a finals dels anys 60 és un moment en què, per exemple, a Balaguer apareixen les primeres restes arqueològiques al castell, es fan unes intervencions, hi ha com un boom de ganes de saber més sobre el comte d'Urgell, i l'alcalde d'aquell moment, que era l'Andrés Viola, que ell ens explicava que l'alcalde anterior ja li deia, quan va plegar li deia, m'ha quedat una cosa per fer, Andrés, que és tornar les restes dels comtes al lloc on han d'estar. I l'Andrés Viola en aquest moment decideix que s'ha de fer aquest trasllat. Llavors convoquen totes les autoritats de l'època, el governador civil, el governador militar, l'exèrcit, fins i tot a la noblesa catalana, que es traslladen a l'abril de 1967 a Vilanova de la Sal i obren la tomba. I tot això es fa en públic i amb un tot això amb un reportatge, no només en públic, sinó en presència d'un notari. I aquest notari aixeca acta absolutament de tot. D'un notari i també de dos antropòlegs, que són el doctor Alcover i el doctor Prebosti de la Universitat de Barcelona. Això està documentat audiovisualment, pot ser? Això, aquí arribava ara, és que a més avisen al nodo
i fan tot un reportatge Tenim del un nodo sobre aquesta exhumació. Sobre tota aquesta Això ho exhumació hem de recuperar. i sobre el trasllat que fan des de Vilanova de la Sal al monestir de les Avellanes. És a dir, a més convoquen els trabucaires... En processó, devia ser tota la parafernàlia. Els trabucaires de Solsona, Home! Que van disparant tota l'estona en el trajecte des de Vilanova de la Sal fins al monestir. I abans, a la rectoria de Vilanova de la Sal, els dos antropòlegs han revisat les restes i fan un informe que no m'ha aconseguit trobar. És una de les coses que ens manca de poder localitzar aquest informe, veure què veuen ells al 1967. Però llavors sí que es col·loca tot novament en aquesta caixa, es tapa amb un domàs vermell, fan aquesta processó, arriben a les Avellanes, col·loquen tots els ossos en dues arquetes. Els separen? Però no sabem com els separen. Els col·loquen en dues caixes de zinc i els col·loquen en dos osseres de pedra en els arcs solis noves, en els arcs solis de l'altar on hi havia hagut els sarcòfags originals. I es tanquen. Una d'aquestes arquetes encara es conserva, que és la que està davant dels sarcòfags nous que han arribat d'Àlvar i Cecília. Exacte. I tot això, fins a arribar al 2025, quan s'han de moure aquestes arquetes de pedra del 1967 i amb el Robert i la Núria decidíem establir una col·laboració entre Museu de la Noguera, Museu d'Arqueologia de Catalunya i Monestir de les Avellanes per veure què hi ha a dins d'aquestes arquetes que es van omplir el 1967. Però per què s'havien de moure les arquetes? És a dir, quin és el... Perquè s'havien d'instal·lar les còpies dels nous sepulcres que venien que s'havien fet aquí, que són les rèpliques del que hi ha a Nova York. I ja que s'han de moure, obrim-les i veiem el que trobem. I en aquest punt ens trobem. I, per tant, les obrim al maig del 25 i la Núria Armentano fa el seu estudi i la resposta a la vostra pregunta és que els ossos estan aquí justament ara. Doncs tot seguit parlarem amb la Núria Armentano, que és antropòloga del Museu d'Arqueologia de Catalunya, i ella ens explicarà aquesta troballa. Però abans voldria que ens avancessis una miqueta com eren físicament els comtes d'Urgell per veure si coincideix amb les restes que s'acaben estudiant. Bé, de fet, tenim alguna descripció, per exemple, del comte Àlvar i també hi és d'Armengoldeu. Hi ha alguna descripció en algun document, que naturalment aquests documents sempre tendeixen a enaltir el personatge. Però, curiosament, te diuen que eren personatges molt alts. No? Perquè, de quina alçada estem parlant? De 1,80 m, no? Perquè penseu que en aquest moment l'alimentació en la població és molt justeta i llavors la població no és molt alta, però la noblesa no, la noblesa està molt ben alimentada. La noblesa menjava carn, no tenia una bona aportació proteïnica... I llavors això produeix gent que normalment és molt alta. Per tant, esperem trobar restes d'homes alts. Si més no, d'homes alts. Esperem trobar 3 homes i una dona. Exacte. I després també sabem com van morir. Sabem que ens vas explicar al capítol anterior que Àlvar, el germà d'Armengol, va morir a la guerra, a Sicília. Sabem com van morir Armengol i el pare Àlvar? Doncs mira, estranyament ho sabem, perquè també les fonts ens ho expliquen. I tots dos a edats molt diferents, una a edat de 28-30 anys, el comte Àlvar I, i Armengol Desè amb 50 i tants, però moren de malaltia pulmonar. Moren del que les fonts diuen febres tísiques, que això seria una malaltia compatible, per exemple, amb la tuberculosi. I d'això en queden restes o testimonis als ossos. Bé, això ens ho ha d'explicar la Núria Armentano. Doncs anem a parlar amb la Núria. Moltes gràcies, Carme. I anem a l'arxiu on ens trobarem amb les restes dels comtes d'Urgell. Som a l'arxiu del monestir amb la Núria Armentano, antropòloga del Museu d'Arqueologia de Catalunya. Núria, un cop exhumades les restes dels comtes, quin és l'objectiu? Aviam, des de l'antropologia, el repte que ens plantejàvem des del principi és intentar entendre què hi ha dins d'aquestes dues arquetes.
Això ho fem a partir de l'estudi, però hem de pensar que des de l'antropologia, abans d'arribar a poder determinar si són o no són els personatges, doncs Clar, perquè primer s'havia de confirmar. Feina, sí, s'han de confirmar moltes coses. La primera cosa, sempre, des de l'antropologia, és confirmar el que en diem el diagnòstic de material. És a dir, que realment el que hi ha a les arquetes sigui ossos humans. Això és un diagnòstic de material i d'espècie. A vegades hem obert sepulcres, hem obert tombes i el que hi ha doncs, són restes de cabres o pedres, no? Tot això és un primer step, és una primera fase d'anàlisi. I és el que vam fer. Obrir primer va obrir les arquetes, veure què hi havia, treure-ho tot, netejar-ho tot i llavors anar distingint material i espècie, que realment fossin ossos i que aquests ossos fossin humans. Això és el primer resultat. I aquí els tenim, aquí tenim aquests ossos i el que vau trobar va ser ossos humans només? Vau trobar materials també? Vam trobar alguna resta no humana, alguns elements de fauna. Vam trobar també alguns elements que en realitat ens estan parlant de tota aquesta història tafonòmica. Tafonomia seria tot el que li passa a una resta des que s'enterra fins que l'estem estudiant, no? Tota aquesta història pòstuma. Per exemple, restes de fusta, restes de zinc... De teixits? Alguna resta de teixit tèxtil, restes de sediments, restes de sals, i tot això ens parla d'aquesta història, aquesta moguda que han tingut aquestes restes. Però principalment la tasca ha estat estudiar els ossos humans. I aquí tenim un munt d'ossos. Estaven repartits entre les dues arquetes, com sabeu. També teníem el repte de saber com aquesta repartició, aquest repartiment entre les dues arquetes, si responia realment doncs, en aquesta arqueta hi ha les restes d'un individu, en aquesta l'altra. Això ho volíem entendre. Com està repartit això? Clar, des d'aquí, càmera, que puc veure-ho tot, em sorgeix una pregunta i és fins a quin punt això és un trencaclosques impossible, perquè al moment en què es poden barrejar les restes, com feu aquest procés de saber a què correspon? Doncs per parts, jo sempre dic, amb molta calma i per parts. Primer, separant els materials. Un cop tenim tot l'humà i ben net, sobretot ja també des de la part de conservació preventiva també teníem aquest objectiu, doncs, de deixar-ho bé, treure-hi totes les humitats, treure-hi la terra, perquè així és com es conservaran millor. Començar-ho a classificar. No sabíem en aquell moment les restes a quants individus corresponen. Clar, buscàvem 4 individus... Però això és el que deien... Això és el que deien, suposadament. Però en realitat no ho sabem. Però aquí tenim 4 individus que estaven en 2 arquetes, que sortien originàriament d'una arca, perquè van ser enterrats en una arca, però després van dividir en 2, i aquí sobre la taula tenim 6 caixes. Tenim 4 caixes grans, numerades, amb números de l'1 al 4, i després 2 caixes petites. Sí, les 4 caixes grans realment corresponen, cada una d'elles, a les restes d'un dels comptes, però aquí ens hem saltat els passos, de com hem arribat aquí, perquè us deia, classifiquem bé els materials i llavors intentem fer la feina d'individualització. En antropologia ho diem així i es fa així. Tenim diferents criteris antropològics per poder individualitzar. Què vol dir saber? De qui és cada cosa. Saber si aquests 2 braços corresponen als 2 cúbits i els fèmurs i aquest crani, no? Fer la individualització. És una feina molt, molt bonica que a mi m'agrada molt de fer, que és arribar doncs, això, a composar, com deies, el puzzle de qui és cada cosa. I això es pot fer tenint clar que cada persona som diferents, i a mi el meu braç a tu no et quedaria bé i a mi el teu braç a mi no em quedaria bé, no? Tenim també una sèrie de característiques que ens personalitzen i ens individualitzen, i això que veiem en viu, que tots som diferents i tenim una proporció, no? També la veiem a nivell esquelètic. I per tant, això la gent no ho sap, però a nivell esquelètic tots els esquelets són diferents, tots els esquelets d'una mateixa persona tenen una coherència, tenen una harmonia, i això és el que veiem. I això es fa amb l'observació morfològica o cal entrar també en anàlisis més... Això ho fem a nivell morfològic, macroscòpicament, perquè a més cada esquelet també té la seva textura, té el seu color,
té les seves proporcions, no? Costa d'explicar, però és així. Un cop fet aquesta individualització, En aquest us heu cas, trobat... perdona, era fàcil perquè al principi realment vam veure que sobretot les restes corresponien a 4 persones diferents i aquestes 4 persones diferents eren molt diferents. Quan fem conjunts que els individus, que les persones són més iguals, imagina't un conjunt d'una fossa on tots són soldats de 20-25 anys. Ostres, tots tindran unes característiques molt similars, però en aquest cas vam fer la individualització, ens van sortir 4 esquelets de 4 persones ben diferents. Un home gran, una dona i 2 homes més joves. I llavors això ho vam poder ordenar i classificar. I per tant això ja comença a encaixar amb el que estava buscant. El perfil, que en diem el perfil biològic, que és edat i sexe, el perfil biològic ens encaixava 3 homes i una dona. I a més també us encaixava que aquests homes eren alts, com abans ens comentava la Carme, eren homes excepcionalment alts per l'època. Per l'època estar més de 1,75 és alt. I després, clar, el que t'anava a preguntar és si us van encaixar totes les peces o hi havia algun esquelet que estava incomplet i faltaven peces, o fins i tot que us sobressin peces. Van sobrar peces perquè realment les restes d'aquestes 2 arquetes corresponen a 4 individus més restes que en diem aïllades d'algunes persones més, però que no formen esquelets sencers, sinó ossos intrusius d'altres esquelets. Desconeixem la raó per la qual es van barrejar aquests ossos intrusius. Sí, desconeixem la raó, però la podem intuir en el sentit que veient la història d'aquest dipòsit no és estrany tampoc. No és estrany que s'hagin pogut colar restes d'altres enterraments, ja sigui quan es van enterrar aquests comtes a Vilanova de la Sal o quan es va fer el primer enterrament aquí al mateix monestir. Podien haver-se colat restes, o si no, en moments també de guerres i de revoltes que s'obren tombes, s'aboquen restes d'altres tombes. Això tampoc no és estrany. Després també heu descobert una altra cosa, que és que 2 d'aquests esquelets tenen indicis d'haver patit una malaltia. Bé, tots els esquelets tenen les seves característiques. El femení, perquè és femení, és el que estava menys ben conservat, més degradat, li faltaven algunes parts esquelètiques, és el femení, l'associem a Cecília de Foix per edat i sexe. Després, dels 3 masculins, n'hi havia un d'edat més avançada amb unes característiques patològiques, que en diem, de signes de malaltia, que són molt inespecífics en realitat. En antropologia a vegades veiem alteracions esquelètiques que som capaços de veure que és una alteració, que hi ha una patologia, però que pot correspondre a diverses coses. És a dir, que no és determinant. Veig això correspon a aquesta malaltia, sinó que hi ha malalties que s'expressen esquelèticament de forma similar. Però que encaixarien amb una malaltia documentada. Hi ha un dels individus masculins que té unes porositats als extrems de les extremitats inferiors, unes porositats amb engruiximent, que això s'associa a malaltia infecciosa o inflamatòria pulmonar. Això és el que jo puc dir a nivell científic. I quina malaltia infecciosa o inflamatòria pulmonar podem trobar d'aquesta època? I sabem que està documentada. Doncs la tuberculosi o la tisis, que és com ho trobem en els documents. Per tant, trobar aquestes lesions que estan associades a malaltia pulmonar doncs també ens quadrava, perquè dius, ostres, això ho hem vist en un dels esquelets masculins. En un dels esquelets té aquestes porositats. Però sabem que un dels fills de l'Àlvar també, la documentació ens diu que hauria mort. Que passa que sempre quan treballem patit la tisi. amb esquelets hem de tenir present que ens perdem moltes coses, perquè el nostre cos tenim el teixit tou que aquí no s'ha conservat. I per tant a l'esquelet hi veiem unes coses però no tot. És molt parcial la informació de l'esquelet. I a més l'esquelet té una peculiaritat que és molt lent. Tot el que veiem a l'esquelet és perquè feia temps que aquella persona ho tenia. L'os és molt dur, és molt resistent, li costa canviar. Sí que es remodela i canvia, i per això veiem aquests canvis nosaltres, però el que veiem vol dir que ha de ser una cosa com crònica o llarga. Si no, no li dona temps a l'esquelet de respondre. Per tant, pel que sigui, un dels individus ha quedat registrat aquesta anomalia i a l'altre no.
Potser perquè era més jove, potser perquè tenia menys severitat aquella malaltia en ell, per 1000 coses, però ho hem pogut documentar en un. I en un altre masculí, el més jove, hem pogut documentar una cosa excepcional, a nivell de patologia. Que és les incisions que tenen els ossos. O sigui, clar, tindríem ben identificat Albert I, perquè és el més gran, tindríem identificada Cecília perquè és la dona, però clar, tenim els dos fills, Armengol i Àlvar, que aquí potser podria haver-hi confusions, però el que sí que sabem és que Àlvar va morir lluitant a Sicília. Va morir a Sicília. I tenim uns ossos que tenen unes incisions, i aquestes incisions, com les podem interpretar? Ens va sorprendre molt perquè sí que teníem la informació de que havia mort en batalla, no? o amb aquesta expansió de la corona per la Mediterrània, i per tant, al veure aquestes marques incises perimortals significa peri mortem, al voltant de la mort, vol dir, o just abans de morir o just després de morir se li fan aquestes incisions. Primer vam pensar, ostres, això són marques de batalla o d'alguna cosa que li han fet a aquesta persona en vida. Però la veritat és que era molt, molt generalitzat. A tots els ossos. A molts ossos, sí. I de forma insistent, de forma repetitiva, de forma molt volguda. Llavors, revisant ben bé, això ha estat una feina llarga, no? D'anar documentant a quina part concretament de cada os tenim aquestes marques incises, s'han pogut associar a tècniques d'esquarterament i a tècniques de descarnament. Perquè, clar, Més que a una ferida feta lluitant. Clar, entenent que Àlvar va morir a Sicília, ell no va ser traslladat, el seu cos no va ser traslladat en estat de descomposició, sinó que se li hauria extirpat la carn, i per tant només s'havien portat els ossos. Sí, a partir d'aquestes evidències i del que sabem a nivell documental... Era una pràctica habitual, però. Per tractats medievals de l'època, sí, està escrit com s'havia de traslladar el cos d'un cavaller al cos d'un príncep que moria lluny de casa. Fins i tot hi havia el costum d'enterrar el cor allà on havia mort, però portar els ossos cap a casa. Sí, per tant hi ha tècniques d'evisceració, treure vísceres, tècniques de desarticulació, descarnament, desmembrament, per traslladar més fàcilment les restes fins a casa. Clar, des del sud d'Itàlia a Barcelona, en època medieval, doncs, si havies de traslladar un cadàver en plena putrefacció... Clar, no era higiènic. Hi ha altres exemples, clar, això és important en aquest cas, perquè seria el primer cas documentat que veiem aquestes marques i que les podem associar a aquesta pràctica de trasllat del cadàver, del cavaller... Clar, estem parlant de personatges d'un estrat social màxim o molt alt, no? Per tant, tenim la pràctica documentada, però no comprovada. Ara sí. Ara sí, a Catalunya, sí. Hi ha alguns casos a França d'esquelets amb aquestes marques que s'han pogut relacionar amb aquestes pràctiques, però a Catalunya no. Sí que també a Catalunya tenim documentació que ens parlen de personatges per exemple, una filla de Jaume I, crec que també la van traslladar i la van eviscerar, perquè també va morir al sud d'Itàlia. És a dir, teníem documentació escrita que ens parla d'aquestes pràctiques, però no havíem trobat mai un cos amb aquestes marques que es poguessin correspondre a aquesta pràctica. Ara, amb aquest estudi que heu fet, heu pogut identificar els quatre cadàvers, els 4 contes, però la feina no s'ha acabat aquí, perquè seguiu investigant i què espereu trobar? La feina no s'ha acabat aquí perquè és això, hem fet la feina d'individualització, de descripció, hem pogut relacionar totes aquestes característiques, però ens faria molta il·lusió poder tenir la confirmació genètica, paleogenètica, d'aquesta família. Estem parlant d'un pare, una mare i 2 fills, no? Per tant, aquí hi ha un parentiu genètic que es pot confirmar, tenim les tècniques i els mètodes per fer-ho amb paleogenètica, no? Llavors hem tret una petita mostra de cada individu per fer l'estudi genètic. Per tant, aquesta història no s'ha acabat encara aquí. Arribaran aquests resultats que permetran confirmar, en principi, aquestes hipòtesis i encara més, perquè també arribarà, en principi, el sarcòfag d'Armengol Desè,
segurament en un Exacte. futur, i potser, no sé si us esteu plantejant que aquestes restes tornin a l'interior dels sarcòfags. Sí que ho estem plantejant, seria el que potser el més pertinent de fer, ja que les tenim, ara hem fet aquesta cura preventiva, hem fet aquesta individualització, doncs poder-los posar on ells van voler ser enterrats, no? Sí, el que passa que hem de veure com, de quina manera es faria, no? Però segurament sí. Des de les analítiques també estem pendents dels resultats de carboni 14, és a dir, per confirmar la cronologia que creiem que són. És a dir, tot això està pendent encara, però esperem que sortirà l'ADN com desitgem i que també el carboni 14 ens corroborarà que són els qui són. Doncs jo almenys aquí tinc la sensació que efectivament estem davant dels comtes d'Urgell. En tot cas, seguirem atents a aquests resultats. Moltes gràcies, Núria, per haver-nos acostat a les restes dels comtes i més endavant esperem poder-vos seguir explicant aquesta història que encara no ha acabat. Això és l'Arqueopodcast.